L'escalinata principal ens condueix al primer pis de l'edifici i al vestíbul principal. El vestíbul, construït a meitat del segle XVIII, estava pensat per distribuir les diferents sales on s'allotjaven els malalts i que més endavant foren compartimentades en petites habitacions, decorades amb arrambadors ceràmics. Hi ha dues plantes articulades al voltant del pati, cobertes amb volta catalana i llunetes, a excepció de la darrera planta, coberta amb una espectacular encavallada de fusta. Aquest espai és el que la majoria de gironins i gironines recorden de l'antic hospital. En paraules de Martí Masferrer, tota la vida i tota l'espera són aquí. Aquest vestíbul i la resta de sales destaquen pels seus arrambadors ceràmics. Aquests s'han conservat en el seu lloc original, daten del segle XVII i estan atribuïts al taller barceloní dels Passoles, el mateix taller que realitzà els arrambadors de la Casa de la Convalescència de Barcelona. En total, es conserven prop de 157 amb 30 metres d'arrambador, aproximadament 15.000 peces. La funció era decorativa i pràctica, encarada a la higiene i al bon manteniment, ja que no permeten que traspassi la humitat. Són fàcils de netejar, resistents i pel que feia al manteniment, les peces malmeses es podien substituir fàcilment. Amb la rehabilitació de l'edifici es van restaurar els arrambadors originals i les peces malmeses es van substituir per unes de noves idèntiques a les originals a càrrec dels tallers artesans. Baixant per l'escalinata principal del pati de les Magnòlies de l'antic Hospital de Santa Caterina, trobem a la dreta una porta i una finestra enreixades, força discretes, que amaguen un dels grans tresors d'aquest edifici, la farmàcia. Un cop siguem davant l'entrada a la farmàcia, la guia continua prement el botó.